Hola, diamantets. Mireu, aquest és el que acabo de fer i he acabat ara. Veieu així? I ara l'apropo. Però de lluny sempre es veu més maco. Aquest elefant tan bonic. Vale? Bueno, doncs aquest és el dibuix que he fet ara, que ha sigut un elefant xulíssim, a mi m'encanta molt. I bueno, espero que a vosaltres també us agradi. Veieu? És molt maco. És molt xulo. I a mi m'agrada molt. Veieu? Aquest el vaig comprar al Lidl, que van sortir molts. No sé, tinc 5 o 6 quadres d'aquests. Ja els vaig comprar ja. I què va passar? Bueno, doncs que tothom feia un d'una papallona i ningú feia el d'aquest de l'elefant. I a mi m'atreia el de l'elefant, m'atreia molt l'atenció. Ja el vaig fer i aquí està. És molt xulo i bueno, ja feia temps que no parlava amb vosaltres, dic bueno, doncs els vaig dir perquè vegin que vaig fent quadrets, que no he parat. Ara ja tinc un altre que us ensenyaré. Us els ensenyaré amb un altre, perquè veieu com començo i com acabo i així tindré que filmar una altra vegada. I us ho ensenyaré bé perquè veieu. Perquè és un quadre molt maco que em van regalar l'altre dia. I us ensenyaré el que faré ara després d'aquest. Vale? Bueno, doncs aquí teniu el quadre acabat. Aquest elefant que està aquí en el desert, però bueno, hi ha herbetes, té menjar, fa un dia preciós, o sigui que ja veieu que és molt xulo. Vale? Bueno, ens veiem perquè us ensenyaré el quadre que començaré. Vinga, fins adeu, diamantets!